Epa. Com m'agrada que hi hagi futbol entre setmana, Sí, no donem a l'abast, però aquí estem. Què vols dir no donem a l'abast? És un quejica, tio. No, jo gens. Mira, juguem diumenge. Em va agradar molt que vam jugar diumenge. Vam gravar allò diumenge. I dilluns, que era ahir, perquè estem gravant això dimarts, ja tornava a haver-hi futbol. I avui torna a haver-hi futbol. I demà torna a haver-hi futbol. I dijous torna a haver-hi futbol. I diumenge... No, diumenge no. Dijous tornem a Montilivi. Que cuidado, Montilivi ha de ser... un forter. No sé per què estic... M'està agradant l'agafar el micro així, m'està molant, Però si pesa molt, això, tio. Ja, pesa una mica. Hola, bona tarda. Doncs haurem de ficar alguna cosa perquè els micros quedin més a dalt. Ja ho farem. Sí, gràcies. Bueno, benvinguts a la prèvia del Girona-Osasuna, el retorn del Girona a Montilivi, al fortí de Montilivi. Ja era hora. 2 partits a fora, els 2 primers per començar la temporada i vaya 2 estadis a visitar. Ve un Osasuna que l'any passat li vam guanyar els 2 partits, a fora va ser un dels millors partits que jo crec que vam fer, que a més hi vam anar allà a Pamplona, al Sadar, i a casa també va ser un d'aquells partits que va ploure molt, no? Diria que sí. Un 2-0 no. Sí, 2-0. Vam quedar 2-0? Sí, que al final va marcar Savinho o alguna cosa així. Final, sí. Sí, i a més t'ho poso allà, baix. No ho he vist, però jo t'ho he confirmat perquè ho posava allà baix. Bueno, ojo amb l'Osasuna. Comencem primer pel rival, perquè ojo amb l'Osasuna. Jo crec que si l'any passat tenia bon equip, aquest any, en quant a nom, té millor equip. El que passa és que hi ha una cosa que es diu entrenador. I l'any passat tenien a Iago Barrasate, que els coneixia molt a tots, i aquest any tenen el Muermo de Vicente Moreno. Sí, però encara no han perdut, No han perdut, però jo, per al feedback que he vist de gent de Pamplona i per lo que he anat veient... No estan gaire contents. És un bastant Muermo els partits de l'Osasuna i no s'acaba de trobar la idea clara de lo que es vol jugar. Mentre donin resultat, resultat, doncs... Perquè encara no han perdut. Han empatat al camp del... Bueno, han empatat contra el... Han jugat els 2 a casa, però Clar. Han empatat contra el Leganés i van guanyar el Mallorca. Sí. El Mallorca... o sigui, no han perdut, però empatar a casa contra el Leganés poder no és el que t'esperes de primeres. Això sí. Saps? Llavors, aviam, tu veus els noms, perquè tenim l'últim 11 que té l'Osasuna, i dius, al mig del camp, sobretot, Rubén García, Moncayola, Lucas Torró, Aimar Oroz i Brian Zaragoza, saps? I després Budimir de punta. Budimir de dalt, que sabem que, bueno, si en casa una, pues... Ja, però tota aquesta penya, que el més nou és Brian Zaragoza, tota aquesta gent es coneix molt bé, tota aquesta connexió que a nosaltres ens falta, que Mitchell diu, aquesta gent la tenen. I Brian Zaragoza és dels nous que poder no té connexió, i els 2 partits de Brian Zaragoza han sigut espectaculars. I després parlarem del nostre 11 titular. Però Brian Zaragoza juga per la banda esquerra, i la nostra banda dreta no és que sigui la millor defensivament, per dir-ho d'alguna manera, no dels últims partits que han jugat, sinó ja de la pretemporada, perquè ve jugant Arnau i, bueno, sabem una mica del nivell que està Arnau, sobretot a nivell físic, no? I Brian Zaragoza és que te pot fer molt de mal per aquella banda. Sí, d'un chispazo, pues, bueno, genera alguna cosa. Ja sigui un gol, una assistència o perill. I les esquenes també a nivell de centrals. Bueno, cuidado amb l'Osasuna, que el que diguem, que a nivell entrenador jo crec que han perdut una mica l'essència de lo que era sempre l'Osasuna, i un equip que jo crec que era fiable, no? Que sempre jugar contra l'Osasuna és cuidado que anem a jugar contra l'Osasuna, de Iago Barrasate. I aquest principi de temporada, és veritat, no han perdut, però canvi d'entrenador, noves dinàmiques, bueno, noves maneres de jugar. Han perdut el David García, el central. Sí. Bueno, l'han venut, que era una peça important. Sí, però bueno, no tenen mala defensa. Vull dir, ha pujat l'Errando. I així van fent, saps? Correcte. Bueno, també han perdut Mojica, que ara el Mallorca, de fet, però bueno, aquest he sentit força aquest amb l'Abel Bretones ho està fent força bé. No sé si puja del filial o ben bé o de l'Oviedo, bueno, no sé. Potser m'estic tirant un triple, però bueno, que ho està fent bé de lateral esquerra també. Sí, i a nivell nostre, aquí en el Bisòquer, te marquen l'única baixa nostra és la de Valeri, que no sabem si arribarà o no, que perquè està encara amb el procés viri, que si una cosa que si l'altra, i encara no han convocat a la Lliga. No deu estar al 100%, potser, i encara no. No deu estar al 100%, i baixes per part de l'Osasuna, Quique Barja i Iker Muñoz, que... Titulars no crec que... No, fossin. De moment tenen tota l'artilleria a l'Osasuna la tenen i veurem com va a Montilivi. Per part del Girona, jo crec que
malgrat el resultat del Civitas Metropolitano i l'empat al Villamarín, jo crec que arribem amb les coses cada vegada més clares de com s'ha de fer. Arribem, cuidado, amb jo crec que el més destacat que és Asprilla, que ha fet la roda de premsa aquest matí i ja ha dit que, si Dios lo permite, ell vol ser titular, quiere jugar d'inicio, ha dit. Cuidado que si veu de titular. No, és que vem tot aquest nano, Viene con la 10, Sí. Cuidado, Com t'armano. Home, no pots tenir un tio amb la 10 a la banqueta. Bueno, tenies a Borja abans. Bueno, el de Borja era especial. Tenies a Borja. No, o sigui, t'estimem, Borja. Però, o sigui, vull dir que el que anava a dir és que sabem el que hem de fer per guanyar el partit, sabem com ens agrada jugar el partit, sabem que juguem a casa i sabem que venim amb l'equip millorat a nivell noms, perquè tenim Asprilla, tenim ja Bojan, que ja haurà jugat, i espero també que ja pugui ser titular de primeres. Ara parlem de temes alineacions. I les connexions durant aquests 3 dies des de que va jugar al Civitas pues s'han hagut de notar. Aquestes connexions que parla Mitchell, aquests automatismes, aquest saber on estarà el company sense haver de mirar, aquest saber on haig de tirar la pilota abans de rebre-la, saps? Aquestes coses cada vegada aniran a més. I jo crec que si li sumes a casa que hi haurà sold out, perquè ja ho han anunciat, que està totes les entrades venudes, tot venut, ha de ser... O sigui, serà una decepció si no guanyes? No, la paraula jo crec que no és decepció, però llavors la meva paraula, que serà tranquil·litat, ja me començo a intranquil·litzar una mica, saps? Perquè serà un punt de nou. Aviam, contra l'Osasuna a casa, almenys competir. Mira, si competeixes bé i no guanyes, no passa res. Però si ja les sensacions són dolentes... Ja, però si competeixes bé i al futbol poden passar 1000 coses i no guanyes... Sí, però... Jo crec que s'han de treure, sí o sí. Sí, el que passa és que si competeixes bé tens més possibilitats d'emportar-te els 3 punts que de no emportar-te'ls. Llavors, si competeixes bé i els 3 punts no arriben, mira, no arriben. Després ho analitzarem perquè no han arribat. Però almenys la sensació de competir bé i dir que ha acabat el partit, has perdut o no has guanyat, i dir, és que si tornés a començar el partit ho faria igual, saps? Tret d'algunes jugades puntuals, però en línia general, saps? Que és, jo crec, una mica el partit de l'Atlético de Madrid. És una mica aquesta la sensació, que no pots viure de sensacions i no et salvaràs i no faràs els punts per sensacions. És que al final has de sumar. Ja, però a la llarga va així. O sigui, si tu no canviaries la teva manera de fer per sumar punts, és que vas bé, saps? I jo de moment no la canviaria. És que si no jugues bé, doncs ja no sumaràs punts. No. Si no tens sensacions bones, ja... És que no sumaràs. No, per això és el que dic, que jo prioritzaria les sensacions i el rendiment, per dir-ho d'alguna manera, que el anar a buscar el guanyar sigui com sigui, que una cosa portarà a l'altra. Jo crec que és que s'han de treure. Sí, ja, però tu has de seguir un procediment per treure els punts, ja, saps? Sí, però vull dir, és que m'ha igual, encara que jugui malament s'han de treure els 3 punts. Ja, però si no juguem a lo que sabem, segur que no els traurem, perquè no sabem fer una altra cosa que no sigui tenir la piloteta. Ja està. I, última cosa que volia dir, que tu ho vas dir l'altre dia, s'ha de xutar. Sí. M'adona igual des d'on. S'ha de xutar, sisplau. S'han d'acabar totes les jugades, tio. No pot ser que arribem i fem una jugada boníssima i ningú xuti. Sí. I passa, no? I da igual que sigui Abel, da igual que sigui Siankov, da igual que sigui Bojan i que en falli 33, que es xuti, perquè igual que la falla, imagineu-vos que els xuts de l'altre dia al Civitas d'Abel Ruiz els falla i els para el porter i tothom el critiqueu de que no li marca ni l'arcoiris, que no la mete ni pa atrás. Però ben xuta. Lo que ve. Però que xuti, perquè igual hi ha un rechace, igual hi ha qualsevol merda que igual no la mete Abel Ruiz, però igual hi ha algú que l'agafa, un Brian Hill de la vida, un Ivan Martín que arriba en segona línia i després d'un rebot, el gol del Celta de Borja Iglesias és una castanya de gol, però és gol, saps? És gol. Bueno, un rebot, sí. Sí, és un rebot de merda, però és gol. Llavors xutem, perquè hi haurà un pal, o hi haurà un córner, que tenim gent que sap rematar els córners i joder, l'altre dia de 9 córners crec que no en rematem ni. Bueno, ja, però és l'Atlético de Madrid, cabrón. Bueno, ja, i aquí és l'Osasuna. Ja ho sé, però tenim a Blin, tenim a Oriol Romeu, tenim a David López, saps? O sigui, tenim gent per rematar. Tenim el propi Bojan, tenim a Abel Ruiz, tenim a Yangel. És una estadística que et tiro, ja està. Bueno, però és que... Joder, que tu també ets de cremar-ho tot de primera. No ho cremo tot. És un dato. Bueno, la cosa és que xutem. Que si xutem passaran coses. És el mateix que dius tu de les sensacions. Si no tens bones sensacions no sumaràs, doncs que si no xutes no marcaràs, saps? I si no marques, miau. És que la sensació és bona fins que arribes a 3 quarts de camp i a 3 quarts de camp se t'apaga. Llavors, confiarem. Tens xispazos a vegades, però clar, després no xutes. Llavors, bueno.
Bueno, abans Xuteu. en aquest tipus de partit, que no tenies bona sensació entre 3 quarts de camp, pues t'apareixia un Savinho i te la liava feia sol. d'allò i tenies a Dovic que, bueno, te rebatava. Correcte. Aquest any, pues, encara no ho tenim, però no ho confiem en Asprilla. Primera pregunta, Asprilla titular? És que, clar, no sé quants entrenos ha fet, com ha entrenat, El primer entreno va ser ahir dilluns. Sí? Sí. No va entrenar dissabte? Ahir ha dit que ahir a la roda de premsa va entrenar per primera vegada, crec. És que encara no l'he vist. Me la miraré després. Clar, és que amb un entreno... Ja, però és un entreno ahir, avui entenc que han tornat a entrenar. Bueno, clar, és que juguen dijous, és veritat. O sigui, són dos entrenos. Des de l'últim partit del Girona, Asprilla ha entrenat els mateixos dies que la resta de companys, perquè van jugar el diumenge. Ja, bueno, però ell ha d'entendre mecanismes, el que vol Mitchell d'ell, saps? Sí. Amb dos entrenos. Bueno, Abel Ruiz va ser titular, primer partit de Lliga i venia de les Olimpiades. Però ja el coneixia, Mitchell. Sí, però els automatismes no te'ls saps. Bueno, saps? No me serveix, aquest motiu no me serveix, perquè no és que el conegui Mitchell o que no, és que els automatismes no te'ls saps. Oriol Romeu tampoc se sabia els automatismes perquè se'ls sabia de la temporada que van jugar i va ser titular. Jo crec que no hauria de ser titular. És que en teoria Asprilla, o el que es diu, és que ve fer de mitja punta, llavors. Treus Ivan Martín? No. Treus a Oriol. I jugaràs amb Yangel i Ivan Martín. Yangel i Ivan Martín, falta molt de múscul. No necessites múscul contra l'Osasuna. Contra l'Atlètic de Madrid el necessites. Mira ells al mig del camp quanta gent tenen. Defenses amb la pilota. Ja, això sí. Defenses amb la pilota. Ivan Martín, defensar sense la pilota t'ho fa bé, però defensar amb la pilota jo crec que encara t'ho fa millor. I poses Asprilla i Angel, que va fer un molt bon partit al Wanda, al Civitas, i Asprilla i Ivan Martín de doble pivot. Després, Brian Hill a una banda, jo per mi indiscutible. A la mitja punta n'hi ha com rotant tots, entre Ivan, Asprilla, Siankov, fins i tot. O, bueno, Ivan potser no tant, perquè si juga al pivot, però entre Siankov i Asprilla jo crec que aniran fent... Mira, jo te dic la meva alineació, si vols. Jo te dic. Gazzaniga de porter. Això per començar. Sí. Ja està. Estic d'acord, jo. Soldats de Gazzaniga. David López i Blin, la mateixa defensa que l'altre dia, de centrals. Miguel, de lateral esquerre, i Francesc, de lateral dret. Ja m'acarrego Arnau. M'acarrego Arnau perquè si està cansat, que descansi. Ja està. Ho diré així. Si està cansat, que descansi. I bàsicament perquè et ve Brian Zaragoza per allà. I em foto una por Brian Zaragoza, que és que el perill vindrà per allà 100%, I aquest nano te la lia perdíssima, És que em fa por un i em fa por l'altre. Te fa por Francesc? Fuà, els del Newcastle li feien cada una també, no? Mira, és que Francesc tampoc l'hem vist massa. Passa que aquell dia, perquè, mira, va ser un desastre. Sí. I ja no som tan desastre, entenc. Llavors allò era pretemporada o el que vulguis. Saps què passa? Que però bueno, molta gent se li ha de donar... Molta gent està matant a Gazzaniga i està matant a Abel Ruiz. A Gazzaniga per 2 errors i a Abel Ruiz per 2 partits. Mira, he vist ens han ficat una comparació, no sé, al YouTube o així, de... Clar, Gazzaniga és porter i es veuen molt els seus fallos, però, per exemple, hem tingut molts delanters, per exemple, Tati... Nahuel Bustos, que també fallava molt i es donaven oportunitats i confiança. Gazzaniga sí que a la temporada passada també va tenir algun partit de cantades i liar-la, però el primer partit que la liga aquest any, després de en el Benito Villamarín fer parades importants que ens donen el punt, que és un punt bo en un camp complicat, i l'altre dia fa 2 cagades, que són molt cagades perquè com diem és el porter i es veu molt, i la gent ja se l'està volent carregar, no diem tothom, però gent. Però tu recordes... Quin és l'últim partit bo que recordes d'Arnau? Que diguis, hòstia, avui Arnau, bon partit. No estic fent la comparació amb Arnau, No, ja, per llavors, això. Anava això. Vale. Que ens estem carregant a Gazzaniga i a jugadors per 2 merdes i Arnau, que l'últim partit bo que li recordo és a Balaïdos. És el que anava... I jugant de central. O al Civitas la temporada passada quan va jugar de pivot, que va sortir de suplent, no ens l'estem carregant. Aviam, jo és que no tinc res en contra d'Arnau, però és que és una cosa de rendiment i d'eficiència, saps? Si una cosa no te funciona, canvia-la, però és que no és que no t'hagi funcionat un dia puntual, és que ja no et ve funcionant, saps? La temporada passada ja no et funcionava quan sortia, perquè és que no jugava, saps? Tenies a Eric, tenies el que vulguis, però és que aquesta temporada tampoc t'està funcionant, i el perill del Villamarín venia per la banda d'Arnau, i l'altre dia va patir Arnau, i tots sabem el que va passar. Bé, recordo l'any passat que vam anar a Pamplona, tot el perill venia per allà també, Jo recordo que jugaven ell i Ian Couto jugaven a aquella banda i no sabien ben bé qui anava baix, qui anava... Bueno, es fotien uns lius
i el Parell venia per allà també. Pues imagina't Brian Zaragoza. No recordo qui hi havia, recordo qui hi havia l'any passat a l'Osasuna per allà. No ho sé, però da igual, però imagina't Brian Zaragoza, saps? És que fot una por Brian Zaragoza impressionant. Jo, per mi... És que jo Brian Zaragoza estic enamorat. Sí, ja em porto els pantalons de Brian Zaragoza. Per mi el primer canvi és Arnau sentat i que provem francès. El primer canvi és aquest, la mateixa defensa que l'altre dia, però canviar francès per Arnau. Al mig et trauria, no per les cagades d'Oriol Romeu, et trauria un pivot. Passa que Yangel ho ve fent bé i Oriol no tant. És que no veig a mig el traient Oriol. Ja, jo tampoc, però com que et convé defensar... És que, vale, anem a fer una cosa. Si penso jo el que farà Mitchell és que repetirà Yangel, Oriol i Van. I Esprilla no serà titular. I Arnau. T'ho repetirà tot igual. Tot igual no ho sé. Arnau tinc més dubtes de que t'ho repeteixi. Si penso com Mitchell serà Oriol, Yangel i Van. Si és el que jo m'agradaria o la meva opinió, s'hauria de treure un pivot defensiu, no perquè Oriol sigui dolent o perquè estigui en un mal moment, sinó perquè et convé defensar més amb la pilota, i Yangel i Van juntament amb Esprilla davant, jo crec que t'ha de fer la combinació de controlar el partit amb la pilota, però a més generar perill, que tu generarà Esprilla i aquest últim xispasso que tu parlaves abans, o un filtre pilota, o una jugada individual, etc. I Yangel no el pots treure, perquè les segones jugades ja te les quedaràs. I l'Osasuna, al mig del camp, no és que sigui un mig del camp molt físic, és a dir, l'Aimar Oroz no aixeca dos pams de terra, el Lucas Torró no aixeca dos pams de terra, saps? O sigui, crec que jo soc més ample que aquests dos, saps? A Moncayola sí, l'Aimar Oroz és un mitja merda, no me jodes, tio. Mira quan fa d'altura. D'altura, vale, però de cos si és un pal. Ja, bueno. Vale, i una altra cosa. I Lucas Torró també, però no es destaquen per ser jugadors físics aquests dos. Es destaquen per ser jugones. Sí. Vale, pues si tu els hi treus la pilota i la tens tu... Bueno, en Torró... L'Aimar Oroz sí, és jugon. I Moncayola és una mica més físic, però també és jugon. Vale, pues si tu els hi treus la pilota, ells no la tindran i les seves virtuts les estaràs minimitzant. I no la tindrà Brian Zaragoza, que és el que em fa més por també. I no li arribaran pilotes a Budimir. Que el màxim que podran fer si tapem bé al mig del camp i tenim nosaltres la pilota és recuperar-la, que la pressió postpèrdua nostra sigui bona i que li tirin a Budimir. I que ell les intenti baixar. Punt. No hi ha més. I si a Budimir el collem bé entre Blin i David López, que per això és una mica el que m'agradaria aquests dos, sobretot, més o menys ho tenim fet, Haurem d'estar molt pendents també dels centres laterals i tot això, perquè començaran a enviar-li pilotes a Budimir com... Bueno. Sí. Després, a la banda, jo per mi és Sigankov. Sí. Sigankov i Brian Hill. I que si pot ser que es vagin canviant de banda. Perquè és que Brian Hill a mi m'agrada molt a la... Sí, a la dreta el Villamarín ho va fer molt bé. És que és el que dius tu. Si juguen Brian Hill, Esprilla i Sigankov, els tres es poden anar rotant, I que un rato un estigui al mig, l'altre estigui a l'esquerra, l'altre estigui a la dreta i vagin canviant. I els tornes bojos, Els tornes bojos. Que allà sigui un batiburrillo de coses i els tornes bojos. I a davant jo per mi crec que ja és el moment de que Bojan sigui titular. Tot i que m'agradaria veure... Sí, m'agradaria veure Abel i Bojan a la vegada. Saps? Per lo que diguem sempre de que Abel pot ser un davanter que no t'aporti gols però que t'aporti altres coses, m'agradaria veure'ls a la vegada. M'agrada que hi hagi tant debat amb l'11. L'any passat era 11, aquest. Sí, no estàs d'acord tu? Digues tu el teu. És que jugarà Abel. Digue'l l'altre, no, l'altre Gazzaniga. Però el que faries tu, no el que penses que farà Mitchell. Sí, el que faries tu. Hòstia, el que faria jo és Gazzaniga. El que faria jo... Pau López. Gazzaniga, sí, clar, Miguel 100%, Blin... Uah, tu te carregues a David, És que ja me'n recordo el que vas dir en el podcast, que no estàs confiant en David, No t'està donant la vibra a David, Ja poses a créixer. O francès. No, perquè no jugarem dos esquerrans, tio. Buah, jugues amb quatre esquerrans a davant, I te la suda, Ja, però una cosa davant, en defensa sortir de pilota necessites algú tratat. I aquí vols posar? Juanpe? No. No, ja, David... francès, mira, per provar. Jo crec. Bueno, per això David. Sí. Ja, però què vols ficar? Francès de central? No, vale. Francès de lateral. Vale. O sigui, la mateixa defensa que té. La mateixa defensa que tu, vale. Sí. Després, és que m'agradaria que jugués Esprilla titular, però és que no el veig. Llavors, Romeu i Àngel Ivan... No. Si a tu t'agradaria Esprilla titular, digues, és el teu 11, no el de Mitchell. És el teu. Tu ets Mitchell ara mateix. No, pues que... Habla en castellano de Mitchell, por favor. No, aquí parlo en català i punto. Bé, bona resposta. No, això. I després, però davant... Això què? Quin és el teu 11? El teu mig del camp. Romeu i Àngel Ivan. El teu, Sí. El que voldries tu, vale. I a davant? Abel. És que tu vas amb Abel. Sí, és que Abel...
Brian Hill i Senkov. No em faria res que jugués Abel. I llavors, és que Esprilla crec que sí que pot tenir 30-35 minuts, però crec que per titular no està encara. Jo el veig titular. Amb 2 entrenos, jo crec que no. Jo crec... Però bueno, si juga, ojalà, No, sincerament jo crec que a la segona part, si no juga Esprilla, pots treure Esprilla, pots treure el Mena, pots treure a Abel Ruiz si no juga o a Bojan si no juga i jugar amb 2 puntes. Pots treure Misehui, pots jugar amb 2 puntes si vols. Al mig ens falta molta gent. És que ara mateix mires al mig i tenim, sí, Romeu, Yangel, Ivan... Van de Beek. Ah, bueno, hi ha Van de Beek, és veritat. Hi ha Van de Beek, aviam, què passa amb Van de Beek, M'agradaria veure uns minuts de Van de Beek, tio, no sé. Sí, a mi també, però perquè és que el que diuen és que està tieso. Bueno, pues que descansi, com Arnau. Però tan tieso està, vull dir. Jo què sé. Si ha jugat els partits de pretemporada i prou, els 2 partits ha jugat 0 minuts. I entrenar deu entrenar, entenc, no? Sí, però va tenir molèsties, jo me'n recordo en els últims partits de pretemporada, igual aquí li ha passat una mica de factura. No sé, la veritat, no vull opinar d'una cosa que no sé perquè tampoc s'està dient res. Sí, està ara tieso, o sigui, abans de començar la temporada, perquè l'han fitxat, tio. Sí. No sabien que venia amb aquests problemes o què? Bueno, no sé. Deia que a la segona part tens de revulsivo Almena, si no juga Esprilla, tens a Bojan o a Abel, el que no jugui. Ostuani. Pots jugar amb 2 puntes. Tens a Porto, saps? Cuidao, Misehui, tens bons revulsivos, inclús jo que sé, si vols treure Creixi... Però Creixi no el veig de revulsivo, saps? No, revulsivo vale. Però... No, tens... Si no juga Romeu... Tens gent que dius, si el partit està una mica encallat, fas 2 o 3 canvis i allà hi ha xispilla, I això aquest any m'agrada. Però bueno, poseu vosaltres a qui no ens us agradaria i per últim la porra. L'última la vaig guanyar jo, Tornes a dir 0-3? No, 0-3, no diré. Jo... L'altre dia la vaig dir jo primer, ara comences tu. Mira, repetiré de l'any passat, 2-0. 2-0, Girona 2, o sigui, portaria 0, veus? Sí, ens anirà bé també, portaria 0. Vale, jo dic... Per Gazzaniga i, bueno, una portaria 0, la defensa, per tothom va bé. Pessimista? Pues sí, sempre ho ets, ja no em sorprèn. Jo dic 2-2. És que m'ha falta confiança defensiva. Veig que amb molt poc en generen algun perill ja, saps? I m'imagino algun córner que queda allà una pilota rebotida que no la traiem amb suficient contundència i ens fan gols tontos. Saps? Diré 2-2. Aviam, jo sóc una persona que si jo pogués pagaria calés perquè el Girona guanyés. Ah, doncs mira. Jo pagaria calés. Qui és l'àrbit? Hernández Maeso. Pues ja però està. a nivell legal, saps? Fer-li un biso. Si es pogués, a nivell legal pagaria calés. Llavors, jo a vegades faig les quinieles i dic, mira, el Girona, jo sempre poso uns dobles, poso 4 dobles o així, i el Girona sempre poso que perd o que empata. Llavors, si perd o empata l'acerto, i si guanya, doncs guanya. L'any passat t'anava molt malament, perquè sempre guanyava. M'anava fatal, l'any passat m'anava fatal, però sempre estava content. Bueno, en plan, prefereixo fallar la quiniela bueno, sí, clar. que no perdi el Girona, saps? Però s'ha de buscar una mica sempre l'equilibri, no? Una mica en la cosa dolenta la cosa bona. Pues, si perd el Girona l'acertava la quiniela, pues, l'altre dia va perdre el Girona 3-0, vaig acertar la porra, no m'aporta res guanyar la porra, però mira, bueno, una mica les risses, pues si ja vols una galeta, un cachetazo, ja... Hòstia, lo de la galeta t'anava a dir que sí, però el cachetazo no vols posar. Bueno, pues no, pues ja està, era el premi, però si no el vols... M'he imaginat una galeta príncipe, saps? Sí, bueno, no un cachetazo. Mira, busca per aquí i ens n'hi ha. Bueno, poseu-nos... Possible 11 i la porra. No, possible 11, tant de comentari, serà molt llarg el comentari. Poseu-nos la porra i el destacat de l'11. En plan, 2-0, Almena titular. 2-0, Arnau out. 2-0, Pau López. Titular. Per exemple. Saps? Aquestes coses. I com l'altre dia, hi havia 2 milions i mig de comentaris, doncs igual. 2 milions i mig de comentaris en els comentaris, evidentment. I fins aquí. Ja està. Vinga. Som-hi, tots a Montilivi i tothom a Montilivi. Que ha de ser un fortell. Som-hi.